Bon dia! Avui parlarem dels sistemes de comunicació i acabarem parlant dels mitjans de comunicació. Pel que fa als sistemes de comunicació, hem de dir que hi ha dos grans grups, els sistemes de comunicació lingüístic i els sistemes de comunicació no lingüístic. Pel que fa als sistemes de comunicació lingüístics, podríem dir que són els que ens interessen a nosaltres, els amants de la llengua, tot i que els altres també formen part d'aquests sistemes de comunicació. Tenim el llenguatge verbal, i el llenguatge verbal el podem definir com un sistema de comunicació per mitjà de sons humans articulats. Hem de dir que aquest sistema de comunicació es produeix de manera conscient, sí? Que el llenguatge no és instintiu i que l'adquisició d'aquest llenguatge és cultural, és a dir, se'ns ensenya a casa amb el pare o la mare, a l'escola, als veïns, qui sigui, però hi ha algú que ensenya a parlar i ensenya a entendre, i per tant aquesta comunicació verbal no és inconscient, és totalment conscient. El que passa que després desenvolupem unes habilitats que ens permeten no estar pensant al moment de produir aquests sons articulats, no? Molt bé, l'estructuració d'aquest llenguatge verbal, hem de dir que el llenguatge verbal té uns elements, no? I aquests elements són els fònics, els morfològics, els sintàctics i els semàntics. Són els 4 nivells de la llengua. I pel que fa al nivell fonològic, aquell element principal és el fonema, que és la unitat mínima sense significat, no? Tenim els al·lòfons, els sistemes vocàlic i consonàntic i els prosodemes, no? Que són els tons. I pel que fa al nivell morfològic, de parlar del monema. Si bé en el fonològic parlem de fonema, i ja la paraula ens ho indica, en el morfològic parlem del monema. És la unitat mínima amb significat. Aquesta és la diferència principal. Tenim els lexemes, que ens aporten dins del seu contingut conceptes, i tenim els morfemes, i els morfemes són modificadors. Després tenim el nivell sintàctic, i en el nivell sintàctic tenim uns sintagmes, naturalment, que són un conjunt de paraules que tenen un sentit, i tenim els sintagmes endocèntrics i els exocèntrics. Doncs bé, els endocèntrics tenen el nucli principal com a centre, que són el sintagma nominal, el sintagma verbal, el sintagma adjectival i el sintagma adverbial. I els exocèntrics, doncs només n'hi ha un. Per què? Perquè només existeix el sintagma preposicional, que és un sintagma introduït per una preposició, però que el nucli no és una preposició. És l'únic que és exocèntric. Molt bé, doncs tenim després el nivell lèxic i semàntic, on hi ha els lexemes. Hem vist nivell fonològic el fonema, nivell morfològic el monema, nivell sintàctic sintagmes, i a nivell lèxic tenim els lexemes. Doncs què són? Doncs són monemes amb significat. I ja està. Aquesta és l'estructuració del llenguatge verbal que ens permet articular amb sentit les nostres oracions, que formen conjunts d'oracions, paràgrafs i discursos, no? El que sigui, tant des d'una petita partícula fins a textos de grans dimensions. Molt bé, i quines són les funcions del nostre sistema de comunicació lingüístic? Doncs bé, històricament s'ha parlat que la funció de la llengua era la de l'expressió, de la significació, un valor estètic, naturalment també, de la individualitat i de la representativitat, no? De la representació del món. Sí, han sigut conceptes que sempre han estat relacionats amb el llenguatge. Bé, com que el propi nom diu sistemes de comunicació lingüístic, la crítica ha fet una mica ha investigat i ha volgut anar més enllà d'aquesta idea de que la llengua només serveix per comunicar. Com hem vist ja, històricament s'ha parlat d'altres conceptes, no? I la base principal d'aquesta crítica és que el llenguatge el que fa és connectar el món interior amb l'exterior, no? I el que fa és determinar
la nostra idea o la nostra imatge de l'univers. L'univers no ens referim a l'espai, sinó a tot allò que ens envolta, tot allò que ens envolta és el nostre univers. I segons com parlem, doncs, és com nosaltres entenem el món. Molt bé, veurem tres estudiosos que van parlar sobre les funcions del llenguatge, molt per sobre. El primer és Karl Buller, que va parlar de la teoria del llenguatge i va posar en relació tres aspectes que són el parlant, l'oient i la cosa que es parla, no? El que seria sempre l'emissor, el receptor i el missatge, no? I parla de tres funcions, que és l'apel·lativa, quan et refereixes a algú, l'expressiva i la representativa. En canvi, Jacobson ho amplia i diu que hi ha 6 factors, que són el parlant, l'oient, el tema, sí? Però diu que també hi ha el contacte entre les persones que parlen, hi ha una llengua comuna que s'ha de tenir en compte, sí? I el missatge en si. I també parla de 6 funcions, 6 factors i 6 funcions. La funció expressiva, la apel·lativa també, la declarativa, la fàtica, és a dir, els signes que tenim, la metalingüística i la poètica. Parla de 6 funcions. L'últim dels estudiosos que podem fer referència, parla dels sistemes de comunicació lingüístic, són Halliday. I Halliday parla només de 3 funcions, que són la ideativa, la interpersonal i la textual. Doncs bé, hem vist els sistemes de comunicació lingüístics i hem dit que també veuríem una mica per sobre els sistemes de comunicació no lingüístics. Doncs, per veure-ho, m'agrada referir-me a 6 conceptes que són 6 sistemes de comunicació no lingüístics i dir una petita característica d'aquest sistema i així tenim una idea per sobre de que no tota la comunicació ha de ser lingüística, no? Tenim, per exemple, els pictogrames, sí? Que són una imatge d'un objecte que comunica un missatge, no? Tenim els ideogrames, que és diferent que el pictograma, on hi ha un símbol de forma geomètrica, sí? Que ens comunica un missatge. També tenim la cinèsica, que són moviments gestuals que ens serveixen per comunicar el missatge en si. O la proxèmica, que són aquelles relacions especials amb allò que envolten, no? En el moment de crear el missatge. Tenim el parallenguatge, que són aquells indicis reveladors de què? Dels estats d'ànim, de l'edat, del sexe, tot allò que nosaltres veiem més enllà del llenguatge en si. I, naturalment, també cal parlar, com a mínim mencionar la zoosemiòtica, que és la comunicació animal. Molt desconeguda, però que hi ha molts estudiosos que estan treballant per descobrir com es comuniquen els animals. Havent vist els 2 sistemes de comunicació, el lingüístic i el no lingüístic, doncs ens cal parlar dels mitjans de comunicació, no? Una cosa és el sistema i l'altra com arribem a les grans masses, no? Perquè la comunicació ja hem vist que pot ser de moltes maneres, però és evident que en el món en què vivim hi ha aquesta comunicació a la gran massa, no? Doncs com es fa? Primer de tot, els mitjans de comunicació són vehicles de transmissió d'informació d'un emissor a un gran nombre de receptors, aquesta massa que dèiem, no? I com que hi ha un gran nombre de receptors, no és un que nosaltres coneixem com és, doncs com ha de ser el nostre llenguatge? Ha de ser molt més universal, per poder arribar a tothom. Per això normalment s'utilitza el registre estàndard, perquè és el que tothom coneix, no? O hauria de conèixer. Després, quins mitjans de comunicació podem dir que existeixen avui en dia? Doncs la televisió i el cinema, naturalment, on hi ha un llenguatge audiovisual, és a dir, tant el rebem a través de l'oïda com de la visió, hi ha so i imatge, i on es combinen elements verbals i no verbals, no? També elements gestuals i d'altres tipus.
en la televisió i al cinema. Pel que fa a la ràdio, encara no la podem mencionar, no? Perquè podem dir que sí, que són utilització d'ones hertzianes modulades, sí, on només hi ha la veu. És un mitjà de comunicació que ben bé, igual que li està passant a la televisió i al cinema, però a la ràdio bastant més, perquè ja cada cop hi ha menys aparells de ràdio, està anant dins del mitjà de comunicació d'internet. Podríem incloure'l dins, perquè la diferència entre una aplicació o una ràdio és ben poca, no? I anem finalment al mitjà de comunicació estrella d'avui en dia. Internet i les xarxes socials, com bé diem, doncs és el mitjà de comunicació estrella i és el que nosaltres estem vivint amb uns canvis brutals, en un espai de temps molt curt estan havent-hi molts canvis. Nosaltres hem de saber com funciona, hem d'entendre quina és l'arma que té aquest mitjà de comunicació, perquè recordem-ho, va a la massa i per tant pot ser una arma, i una arma pot ser sempre bona o dolenta, no ha de tenir connotacions negatives, però hem d'estar atents, no? Hem d'estar atents amb aquest mitjà de comunicació. Dic que és el mitjà de comunicació per excel·lència, on es combina tot el que hem vist abans, doncs la imatge, el text, el so, el vídeo, els pictogrames, tot està allà posat perquè s'ha aconseguit, no? Segurament hi haurà d'aquí un temps un mitjà de comunicació encara més avançat, en el qual nosaltres no podem ni imaginar com serà, però bé, el més important és que el que tenim ara ens aporta dues coses molt, molt importants que no ens aportaven les altres. La primera és la immediatesa. Hi ha una immediatesa extraordinària de mil·lèsimes de segon, i l'altra és la interacció, perquè mitjans de comunicació com amb la televisió o la ràdio hi havia una immediatesa bastant acceptable, però ara encara és més gran, no? Perquè els productors dels missatges s'han multiplicat per milions, quan abans els mitjans de comunicació comptaven que només podien ser productors aquells que tenien una televisió, per exemple, no? Els productors d'una televisió, però ara tothom pot ser un mitjà de comunicació a través d'internet i de les xarxes socials, no? I la interacció és extraordinària, ja no hi ha aquell únic sentit que hi havia abans, sinó que és a dues vies, és recíproc i és continuat i ens permet obrir unes noves vies de comunicació que fins ara eren inimaginables, no? Què cal tenir en compte? Doncs sobretot cal tenir en compte i anar molt en compte amb les fake news. Si abans els mitjans de comunicació podien comportar canvis socials, ara no és cap més ni menys, sinó amb més quantitat, no? Perquè a l'haver-hi més moviment de notícies o de qualsevol transmissió de coneixements o en aquesta comunicació, doncs més quantitat, més possibles enganys. Els enganys abans, a més, sabíem qui ens els feia, perquè en un mitjà de comunicació era fàcil endevinar qui hi havia darrere, no? El qui posava els diners, però ara és més complicat. Per tant, s'ha de dir sempre que s'ha d'anar molt en compte i s'ha de ser molt crític, s'han de verificar les fonts i s'ha d'ensenyar això a tot arreu on es doni classe, no? Verificar tot allò que rebem i no expandir allò que desconeixem. Fins aquí sistemes de connexió, els lingüístics, els no lingüístics i els mitjans de comunicació. Sigueu molt curosos i utilitzeu amb cap internet.